Sí, sí, en aquest espai de la segona hora és on va néixer el mite, la llegenda de Ruslan, descoberta per en Jair Domínguez en el Dia de l'Espectador com a pel·lícula que no cal que veieu, però que sí cal que coneixeu la seva existència. Sí, és molt important això i que segurament la quedarem un dia per anar-la a veure tots plegats. Per favor, tinc unes ganes. Quan vingui el bon temps, no? Sí, sí, ara la gent no està per sortir ni enlloc, però us informarem puntualment d'aquest projecte que tenim a la segona hora, que és buscar una sala de cinema, no crec que sigui a Igualada, perquè ja tanquen. Home, només podria venir gent de la comarca. Clar, de l'Anoia. Gràcies. Però buscarem una sala de cinema per veure tots plegats amb comentaris d'en Jair Domínguez i de qui es vulgui apuntar de la pel·lícula Ruslan. Ah, mira, i escolta, diu que en Víctor vindrà a tirar talls. Al·lucinació. Això aleshores ja potser seria un altre tipus d'experiència. 4D. Bé, ara ja som a 3:15 del migdia, en el moment en què en aquesta sala de cinema improvisada que muntem els dijous aquí a la segona hora parlem d'una pel·lícula que vam encetar fa 15 dies. Sí, senyors, història de Ricky. Ricky O. Era un... aviam, una mica d'història. Era un manga. Sí. Vull dir, no va sortir de la ment d'un guionista aquesta pel·lícula, gràcies a Déu, sinó que era un manga molt violent d'un tio que el fotien a la presó i repartia hòsties com pans. Ui. Una mica aquesta filosofia oriental. I aleshores van decidir fer l'adaptació cinematogràfica. Sí, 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 sí. Però, home, va tenir molt èxit perquè estava molt bé realment, sí. I van fer aquesta adaptació que no està tan bé. No està tan bé perquè hi ha molta goma, hi ha molt de làtex i molta sang. Això està... Hi ha gent que li agrada, gent que no li agrada, però, en fi, la pel·lícula tenia alguns problemes de guió. Bé, recordem que la història passa al futur, concretament a l'any 2001, i és una pel·li tan extremadament dolenta que és molt entretinguda. Això passa molt, per exemple, cada cop que surt per la Jordi Canyes. Passen. Hi ha aquest, com aquesta paradoxa, no? Bé, vam veure la setmana passada com el fotien a la presó. Tenia problemes a la presó. Hi havia allò de la panda de los cuatro, que eren els que controlaven la presó. Ara ja, només hi ha... És un moment de la peli, vull dir, l'última hora sencera, que només hi ha cops de puny a la cara. O sigui, és pura acció. És pur... Sí, no és tan introspectiva com la primera part, diguéssim. Bé, està lluitant contra un tio i durant la lluita és Ricky O contra un altre senyor. Mm-hmm. I durant la lluita algú li xiva un secret sobre el seu rival. Pareu bé l'orella. Cuando Oscar muestra sus tatuajes tiene que matar. Oi, què dius ara? És molt important això, eh? Hosti, quina mala sort, no? Quan... Tu no ho saps, això, i a vegades fa gràcia veure un tatuatge. A veure, Òscar, m'ensenyes el tatuatge? Pues cuando los enseña tiene que matar. I és curiós perquè l'Òscar, a més, sempre va descamisat. O sigui que és un puto perill, sí, aquest tio a la presó, és no, eh? És no veure'ls. Clar. Clar. És un senyor que va matant. És molt difícil. I està. Bé, què passa? Doncs que Enriqui mata a Òscar. De fet, li fot un cop de puny que la violència és de tal nivell que ensenyen una radiografia insertada entre fotogrames. Sí, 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 això és així, eh? I clar, després de la mort d'Òscar... Sí. Hi ha un moment molt emotiu on es troben un nen plorant. Oh. Un nen plorant interpretat per un senyor de 42 anys. I aleshores es veu que no hi havia menors disponibles a la pel·lícula. I aleshores dos tios veuen el nen plorant i arriben a una conclusió sorprenent. És aquesta. Mira, és Alan, el ahijado de Oscar. Debe estar afectado por la muerte de Oscar. Coño, a veure. Pues sí. Clar, pues sí. Si se li ha mort l'Òscar, és normal que estigui afectat. No crec que hi hagi res més greu en aquell moment que hosti, no m'he passat la pantalla d'Inazuma Eleven aquesta. No crec, no? No, o sigui, està amb les mans a la cara. Potser sí que tenia una 3DS a les mans i estava plorant per un Pokémon mort. Pot ser, també. Però és molt més probable que sigui la mort d'Òscar el que l'ha assumit en un estat molt melancònic, no? Ai, pobre nen. Bé, però no només moren els enemics d'Enriqui, nois, en aquesta peli. Ah, no? Maten a un amic seu. I observeu, clar, aquí està el moment quan ell troba el cadàver d'un noi escorxat, eh? Completament, no n'ha quedat res. Ai, per favor. D'aquell pobre noi. Observeu amb quina filosofia zen s'ho pren Enriqui. Com ha allargat aquesta final, és que ha cridat tant que s'acaba la música. No han tingut temps a cobrir-ho. Res, ni a dir la S, de cabrones. No. Sí, hi ha problemes també amb el doblatge de que no s'acaben. Cabrones!
Ai, sí, la S hi és, però pels pèls, eh? Hi ha en aquest que ara ja és mort, l'Òscar, hi ha molts problemes, també, no sé com es deu dir en xinès, mandarí, però els dobladors sobretot diuen Òscar. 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 Ha matat Òscar. Bé, en fi. Bé, han matat un amic d'en Riqui. Doncs maten a un altre amic seu, en Freddy. Ai, no quedarà ningú. L'Òscar, en Freddy... Maten a tot Cristo en aquesta peli. Però, clar, en Riqui també es troba el cadàver, però ara ja se sap controlar molt més. Millor, escolteu. Millor. Freddy! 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 Cabrones! Molt més contingut. Molt més. Molt bé, clar, són, la vida ja li ha donat tantes bufetades que ja el tercer amic ja gairebé ni cas. Ja, ja és igual. Bé, en un moment de la pel·lícula, ja cap al final, ja cap a... Bueno, ja arriba el clímax. Estan preparant, per una escena una mica intrascendent, el menú pels presos, eh? Ah, molt bé. Ha arribat l'alcaide, que estava de vacances, i clar, veu que quan ha tornat allò s'ha convertit en una casa de barrets, no? I vol que tot estigui controlat, començant pel menú dels presos, i ho fan en aquesta escena. Señor alcaide, hemos preparado el menú de mañana para los presos. Por favor, eche una mirada. Habrá judías, verduras y carne picada. ¿No será demasiado? Pues sí. No ha posat gaire resistència a la trauma. Què t'ha semblat aquesta, com a persona que estàs ficada amb el tema de les dietes i de la vida saludable, aquesta dieta de la presó, de la història de Riqui, Xavi? Massa verd, mongeta verda i verdures, massa verd. I carne picada. Carne picada, que no saps què és. Escolta'm. Molt ben vist, perquè després se sap que hi ha algun home trinxat allà al mig, en aquella carn picada. Una mica de Soylent Green. Bé, jo estic amb l'alcaide, massa verd. Sí, també m'agrada molt la distinció entre verdures i judia verde. Sí, que es veu que no és una verdura. No, és una altra cosa. Menadie! Com la deuen importar a la Xina, perquè no tenen camps a Xina. Doncs deu ser per això. Bé, anem amb el duel final contra aquest senyor que heu sentit, el màxim responsable de la presó. Bé, normalment és l'alcaide, no? Ah, s'ha de pagar amb l'alcaide, que normalment és un senyor ratxonxo amb calvet i doncs, això. Sí, doncs és així. Hauria de ser calvet, sí. Però en aquest cas és rapat, perquè se li veu la clapa, allò, l'ombra de cabell que vol sortir, no? Ai. Però li han deixat dos clapes al costat i, bueno, en fi, era com havia de ser el personatge, perquè només tenien un home jove. Bé, l'alcaide, però, no sé, segons ell, el propi personatge que es doble és l'alcalde. O sigui, és molt més important que un alcaide, aquest senyor. Escolteu. Riqui, veremos si puedes conmigo. Te crees muy duro. Lo soy más de lo que piensas. El alcalde de cualquier prisión tiene que ser el mejor en Kung Fu. No sé si ho sabíeu, això, eh? Ostres! Quan aneu a Quatre Camins, sí. El primer que heu de fer és... Home, algun alcalde hi ha, em sembla. Sí que és veritat. El que no sé és si és el millor en Kung Fu, el que hi ha allà. Doncs aquest és el clímax, aquesta baralla final de la pel·lícula que hem descobert en dues entregues. Història de Riqui en el dia de l'espectador d'en Jair Domínguez. Gràcies, Jair. Cabrones!